com se pot fer el pressupost i, a més, augmentar les partides, que jo no sé no té els números, tant de benestar social com d'empleo i de cultura, i mantindre tant de sanitat, en educació i les altres partides, les mateixes quantitats. Doncs de forma molt senzilla. En un treball fet durant molts anys, des de l'any 2009, que començàvem a aplicar el que seria un pla d'austeritat. En aquest pla d'austeritat hem anat estalviant i reduint al màxim els gastos que tenia i les despeses d'aquest ajuntament, d'algo tan senzill moltes vegades com reduir els lloguers que podem tindre en aquests moments i ficar-se en els propis locals. Com algo molt senzill com renegociar alguns contractes per a intentar arribar a un preu més assequible. Com algo tan senzill com la pròxima aplicació o el que ha sigut l'adjudicació del contracte de la llum reduint en una part molt important. I a més, anar reduint el nostre endeutament. I com ho ha dit el senyor Planell, en aquests moments, si volguérem, Torrent, jo no sé un altre municipi, Torrent està per aquest umbral en el qual podria o no podria demanar endeutar-se. I podria, però no ho va a fer. Perquè endeutar-se és que ho paguen tots els 83.000 habitants. Endeutar-se podia ser, doncs vaig a fer, no sé, el més meravellós que se m'ocorrisca. Però és que, al final, això se paga. I pagar ho paguen tots. I n'hi ha algo que vostè, senyor Campos, diu, és que les persones que lo estan passant mal, tal. Jo crec que tots coneguem a persones, no parlem de torrentins anònims, crec que tots els torrentins que en aquests moments precisen que l'Ajuntament de Torrent faci el que ha fet, un pressupost en responsabilitat, un pressupost que preserve sobretot les partides més necessàries en aquest moment, d'empleo i benestar social. En la vida, la partida de benestar social, en la vida ha tingut el pressupost que té en aquests moments. Era la niña pobre de los presupuestos socialistas. La niña pobre. La que menos partida tenia. I crec que ho han dit, de 170.000 a més de 800.000 euros. Eixa és la realitat. Però no s'oblidem, i torno a repetir, l'IBI baixa, els servicis se mantenen, el pressupost és el més baix de la seva història, però a més, la partida de lo que és empleo, la partida de lo que és benestar social se manté, perquè és un dret que tenen tots els torrentins, no uns torrentinos, tots, inclús els que tenim més a prop de tots nosaltres. Tots mereixen que l'Ajuntament faci el que ha fet, un pressupost responsable i un pressupost que li torni a dir, en tot el respecte i agraïment, tant als funcionaris de la tercera planta, intervenció, el que és la directora de l'oficina pressupostària, tots i cada un dels funcionaris de la tercera planta, però a més, tots i cada un dels tècnics del departament, que han fet un exercici d'estima als ciutadans per als quals treballen, i és intentar buscar el millor per als seus ciutadans, amb molta serietat. I només em resta que dir que tenim el pressupost, crec que desitge que tinguem tots unes bones festes i, com deia este matí, que sapiguem compartir la nostra taula tal vegada en les persones que no coneguem i més falta mos fa. I que, sobretot, desitge que l'any que ve, i espere que per això treballem tots i deguem de treballar tots, les coses milloren per totes i cada una de les persones que en aquests moments precisen que tots els que cobren per ser polítics, tots els que estem així, que cobrem, tots els que cobrem, i cobrem tots, facin el seu exercici de responsabilitat per a treballar per als ciutadans de Torrent. Molt bon Nadal i ojalà que tinguem un millor 2014. Molt bona vesprada. Fins l'any que ve.